Formes per celebrar l'entrada de l'any n'hi ha moltes. La més tradicional és la de menjar raïm, encara que a Sóller enguany sembla que es farà amb grells de clementina. Però la més alternativa que hem trobat és la dels protagonistes del Cara vos contarem, una parella d'Artà amb un plat lluny del trull de les celebracions populars. Visa'm. No, però tu no em mires, ja. Lluny de grans comoditats, renous, aglomeracions i consumisme, aquesta parella de joves artanencs celebren l'arribada de l'any nou d'una manera diferent. No tindran ni pirotècnia ni música. Avui vespre els seus aliats seran la tranquil·litat i la complicitat. Cansat de sempre el mateix, però un dia varen decidir anem a dormir per la muntanya i provar amb mem, que tal molt va, i jo què sé, i està guai, està bé. La nit bona, surts, estar amb sols amics i clar, la nit vella, per fer el mateix, pues, vàrem pensar que estaria bé fer una cosa diferent i partir a la muntanya i passar-la de manera diferent. Només necessiten comprar uns queviures pel sopar, el raïm i el beure per brindar. Avui, 31 de desembre, pujaran al cotxe, cercaran un paratge de Mallorca que els agradi i soparan i esperaran l'entrada del 2011. Hem cuit sopar i m'on duim el raïm, i esperàvem a les 12, i a les 12 feim el raïm i m'on anàvem a dormir. Un sac de dormir, un pot de roba, una botella de vi o dues, així depèn de la sac que tenim, i poca cosa més. Segons aquesta parella, és una de les maneres més econòmiques de passar el cap d'any.